Busques una alternativa reutilitzable per embolicar el teu esmorzar? Doncs com a solució et proposo autofabricar-te una carmanyola reaprofitant els brics de llet nostra. I és que així com quan tries llet nostra per ser de proximitat i perquè ve de granges petites i mitjanes, cooperatives que tenen cura de l'entorn i del benestar animal, al fer-te aquesta carmanyola reutilitzable també estaràs triant reduir el teu impacte ambiental. És senzillíssima de fer. Mira.